Lo que nos convoca aquí es poder expresarles las conclusiones, las recomendaciones del informe que se refiere a la misión de observación de la delegación catalana en Colombia a raíz del paro nacional que se inició el 28 de abril del 2021. Su propósito era acompañar, observar qué sucedió en el marco de los derechos humanos y de la violencia tan exagerada que se dio durante este paro en entornos urbanos, rurales, por las manifestaciones generalizadas que duraron mucho tiempo por parte de diversos sectores de la sociedad civil, pero especialmente de los i les jóvenes de Colòmbia. Doncs benvingudes, gràcies per la vostra presència en aquesta comissió. El nostre grup us manifesta tot el suport. Lamentem profundament els fets que esteu expressant i com s'estan agreujant encara més els actes de violència. Però voldria fer esment avui, 31 de març, dia per la visibilitat del col·lectiu trans, les greus agressions que a Colòmbia es produeix amb aquest col·lectiu, aquests més de centenars de violacions de dones i de persones del col·lectiu LGTBI, totes les morts i totes les agressions són evidentment defensables i simplement estendre-us la mà i continuar treballant per escoltar la taula i per continuar treballant des d'aquesta comissió. Recordant aquest viatge, aquesta delegació del juny del 2021, per d'Esquerra Republicana hi va anar la companya diputada al Congrés, la Maria Dantas, i ella que deia: hem escoltat dones indígenes violades per molts policies, hem vist cares sense ulls, braços trencats, mares i pares destrossats. A Colòmbia s'ha produït una massacre. Ens hi hem de posar, hem de parlar sobre el tema i hem de tenir una resposta. Per tant, per nosaltres, tota la mà estesa i, per tant, tot el nostre suport. Les dades que vostès ens han explicat i que consten a l'informe esgarrifen. 84 homicidis, 1.790 persones ferides, persones desaparegudes, tots els joves, és que és inconcebible. El Parlament de Catalunya sempre ha donat suport a la lluita del poble colombià. Desgraciadament, la situació que vam viure a Colòmbia, com han reflectit ja i com reflecteix l'informe, és molt dura arran del paro nacional, que és un moviment social, un moviment cívic de demanda de llibertats, de demanda de més democràcia a Colòmbia. Es van trobar davant un estat repressor, un estat violent, un estat racista, un estat que vulnera constantment els drets humans, els drets de la comunitat LGTBI, un estat feminicida, del qual vam ser testimonis. El que voldria destacar per acabar és que hi ha una nul·la separació de poders a Colòmbia, la democràcia està lesionada, la justícia és una justícia militar, hi ha una persecució absoluta de la dissidència, tant sigui civil com política, hi ha violència paramilitar contra civils i polítics, una conculcació absoluta de drets polítics amb la vulneració de la llibertat del dret a vot. I volia acabar donant-los suport, el suport jo crec que des del Govern de la Generalitat que estan fent amb la matèria de cooperació i amb el programa de protecció de les persones defensores, continuant la lluita, donar-los les gràcies i posar-me a la seva disposició. Considerem que a Colòmbia el que passa és que el procés de pau només l'ha complert una part i que la part que no l'ha complert és l'estat colombià i les elits i les oligarquies colombianes. Això no crea les condicions objectives ni materials perquè la pau es pugui desenvolupar i, òbviament, se serveixen les bases perquè el conflicte es reprodueixi. Això s'expressa, entre altres situacions, en la violència que vam viure contra el paro nacional, però també la violència contínua i continuada i permanent contra les defensores dels drets humans, dels drets civils, dels drets polítics, la violència sexual permanent i continuada i planificada a Colòmbia contra aquestes persones. I no és una violència anecdòtica, és una violència estatal i paramilitar, estructural i sistemàtica. Volen que Colòmbia esdevingui un exemple de transició política amb manteniment i reproducció dels interessos i poders de les elits, amb una alta dosi de violència institucional i paramilitar i una permanent i sistemàtica violació de drets humans, civils i polítics. I això vol dir acabar amb aquells agents socials, amb aquells actors, moviments,
col·lectius que volen una ruptura democràtica a Colòmbia i no una transició. I, òbviament, poden comptar amb tot el nostre suport a les seves propostes i recomanacions. Aquesta delegació i aquest informe que vosaltres presenteu avui responia a un mandat de la diàspora colombiana. Aquesta violència militar i paramilitar, fins i tot, contra la població civil que es va enquistar a les principals ciutats no va començar el 28 d'abril. És una violència que es ve produint des de fa molts anys, cobrant sobretot víctimes en la població campesina, en la població afro, en la població indígenes, líders comunitaris, persones desmobilitzades, defensors i defensores de drets humans, i tota aquesta violència que ja es produïa, simplement el que va passar a l'abril del 2021 és que es va desplaçar a la ciutat, però aquesta violència ja existia i continua existint. El que emplacem des d'en Comú Podem, i jo com a colombiana també en concret en aquest cas, és que que trobem les fórmules d'intel·ligència col·lectiva que aquest Parlament pot tenir per anar més enllà, perquè a vegades pronunciaments són importants i són necessaris, però hem d'anar encara més enllà. Doncs moltíssimes gràcies a les senyores Puerto i Vázquez en representació d'aquesta Taula Catalana per la Pau i els Drets Humans a Colòmbia. El conjunt d'aquest Parlament, però específicament aquesta comissió, volem que sigui un espai de coneixement i reconeixement dels drets humans en totes les seves dimensions i en tots els seus espais, i avui heu aportat coneixement perquè això sigui així, us ho agraïm molt.